Els principals sindicats agraris de la Comunitat Valenciana lamenten que la lentitud de l'actual llei en cas de robo està provocant que molts agricultors no denuncien els assaltaments que sofreixen degut a que consideren que no serveix per a res. A més, asseguren que en els últims mesos s'ha constatat un augment de sustraccions en els camps de Castelló i València. Segons representants de la Unió de Llauradors i de Saja, a pesar que en l'últim any s'ha registrat un augment important de robatoris, fonamentalment en casetes i instal·lacions agràries, com el sofert recentment a les comarques del Maestrat, i l'elevat cost que suposa pels agricultors la reparació o reposició de tot el robat, que se xifren milers d'euros, molts opten per no anar a denunciar els fets davant la Guàrdia Civil o la policia per la lentitud que existeix en la tramitació. D'aixa forma, des de Saja indiquen que perds tot el matí en els quartels, que estan congestionats i no serveix. La gent se cansa perquè el robo es continua. A més, reconeixen que hi ha molta preocupació en el camp perquè estan actuant autèntiques bandes organitzades arreu de les comarques valencianes.